Un miler de persones s'han manifestat aquest dissabte a Amposta per protestar contra les polítiques mediambientals del govern de la Generalitat que limiten o impedeixen activitats com els correbous o la caça en barraca. La mobilització, que ha recorregut el centre de la ciutat fins a acabar la seu ampostina del Departament de Medi Ambient, pretén acabar amb la discriminació que, segons els organitzadors, pateixen les Terres de l'Ebre. A més, els manifestants han reclamat més veu per als polítics locals, ja que consideren que no se'ls té prou en compte a Barcelona. Tant caçadors, agricultors, regants i pescadors com defensors de les festes amb bous s'han unit per defensar allò que anomenen la dignitat de les Terres de l'Ebre i exigir al govern que sigui la gent del territori qui decideixi com i quan se celebren les seues festes i costums relacionades amb el sector primari. Sabem que tot és millorable, que ens hem d'adaptar als nous temps, però no volem que ens siguin imposats els seus criteris. Volem ser nosaltres qui decidim i, per tant, que els nostres representants polítics siguin de la formació que siguin. Les principals crítiques que s'han fet sentir durant la marxa han estat contra la prohibició de la caça en barraca, a la qual l'administració considera una modalitat no selectiva, i contra el manual de bones pràctiques dels correbous, que regula activitats com els bous capllaçats o els embolats. Els barraquistes han acusat els integrants del govern de ser una colla de covards per la seva incapacitat d'enfrontar-se a allò que ells consideren els problemes del territori i per cedir davant les pressions dels grups ecologistes, a qui s'han referit com a radicals. Moltes de les persones que estem avui aquí diem que la decisió presa pel departament d'anul·lar el decret de les barraques és la pura incapacitat que tenen alguns polítics d'enfrontar-se als problemes del nostre territori. És la manera de no saber gestionar amb eficàcia una cosa tan senzilla com la continuïtat d'una o diverses tradicions. És més fàcil per al tripartit tenir un continu conflicte amb els caçadors que no tenir els vots dels ecologistes. Hem passat de ser valents a ser una colla de covards. Per la seva banda, els ramaders de Baquí-Berau han reclamat solucions al constant descens de ramaders i pagesos en actiu i a la fi de les pressions a les quals asseguren que són víctimes. Els organitzadors han apuntat que part de les solucions poden arribar si els polítics del territori són més escoltats i tenen més rellevància a nivell català. Els col·lectius que han secundat la marxa han assegurat que continuaran amb les mobilitzacions i que crearan oficialment una plataforma per la dignitat de les Terres de l'Ebre que vehiculi de forma unitària totes les seues reivindicacions.